Són alguns dels integrants del grup Roca de la Guàrdia Civil. Tenen la seva base al quarter de Sa Pobla i s'encarreguen d'investigar i prevenir els delictes a les explotacions agràries de tota l'illa. Des de la seva posada en marxa l'any 2013, indiquen que els delictes al camp han baixat considerablement. Les rurals són molt extenses, hi havia poca presència policial i des de Madrid se va crear aquest nivell nacional, se va crear l'equip i efectivament se dona una protecció més integral a l'agricultor. I dins les seves funcions hi ha la d'assessorar els pagesos per prevenir els robatoris. Pues que marquin la maquinària o que si té número de sèrie, que guardin el seu número de sèrie a l'hora de venir a denunciar, pues nosaltres posar número de sèrie poder posar un senyalament i tenir més fàcil identificar l'eina que és robada. Un control policial se pot identificar, en el número de sèrie sabem que és aquesta exactament. En els darrers temps s'han percebut un increment dels robatoris de gasoll, de les màquines i del coure de les instal·lacions. També sobretot el tema de bateries, quan aquí tenen una bona sortida en el mercat i tenen un preu considerable, pues, anar a una finca que no hi hagi ningú, forçar un pany o de més, o un extractor i dutxar-se bateria de sector, pues, per les és molt més fàcil. Ara, amb l'inici de la temporada de garroves, demanen extremar la precaució, ja que el seu preu enguany el converteix en un producte molt atractiu pels delinqüents. Hi ha dos tipus de robatoris. N'hi ha un que és diguéssim, més de l'oportunitat, que és la persona que passa per allà, veu la finca que està oberta i se dedica a agafar pues, la garrova que està en terra, la d'edat, i roba un o dos garrovers. I després hi ha els típics, les explotacions grosses, que el almacenen la garrova entre de vendre-la dins sacs o dins contenedors, i aquests, els que es vespre van, amb una furgona d'un remolc, rompen i s'enduen bastant de quilos. Per evitar aquest darrer tipus de robatoris, la Guàrdia Civil i la Conselleria d'Agricultura han introduït noves mesures per als magatzems i cooperatives a l'hora de comprar garroves. Segons les estadístiques de l'Institut Armat, l'any passat ja varen aconseguir fer minvar aquest delicte respecte de 2020.